Apa, doncs ja està. Vinga, el Gaspar, bona persona, ja ha fet la seva donació a la Marató de Castany. Ah, molt bé, eh? Doncs vinga, anem passant, eh? Que fa fred i vol ploure sobre les llambordines. Fes, fes, que on va? On va? I vostè? Jo? Ah? És que no porto la cartera, eh? Se l'ha menjat un gos. Un gos que ha passat pel carrer. Un gos que ha passat pel carrer. Va, per favor, vinga, què li costa? Hola, perrito guapo, eh? Bona, per favor, eh? No, de veritat, Joan, eh? Se l'havia menjat un gos, eh? Un secreto. No miris, eh? Quants diners posarà? 10 euros, eh? 10 euros! Què passa, Joan? Escolta, 10 euros meus, 10 euros teus, 10 euros de tots els catalans, eh? 7 milions de catalans, 10 euros! 70 milions d'euros, eh? Ah, va, miri, jo em sento molt millor ara. Sí, eh? A veure, un... Escolta'm. No va, la tecla del zero no va, eh? Apreti, apreti fort. Ara, ara. Escolta, no va, eh? Això és la rebel·lió de les màquines, eh? Aquí, acceptar. Què passa? Què passa? President, què passa? Què passa? Què passa? President, què passa? És un error, eh? Què passa? President, què passa? Però què li passa? Joan, he ingressado 100 milions d'euros! Molt bé, molt bé. És vostè molt generós. Però què li passa? Tranquil·litzi, president! Tranquil·litzi! Molt bé, pensi, pensi que amb aquests diners vostè ha ajudat a molta gent. Pensi lo ben invertits que estan aquests diners, eh? Miri, escolti, president, president, amb gent com vostè, només amb quatre com vostè, acabaríem amb les malalties minoritàries, eh? 10 milions d'euros. Sí? 10 milions d'euros. 100 milions? He ajudat, no? Clar. Tot sigui per la gent que ho necessita. Clar que sí, president. 100 milions d'euros. Això ho acabarem amb les malalties majoritàries, no? Les majoritàries també, eh?